Tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui al públic ens acompanyen les converses matinals de Can Anglada i el Lluís. Lluís, benvingut. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ens agradaria que ens expliquessis quina és l'activitat que feu. Bé, sóc en Lluís, vinc a Can Anglada i cada 15 dies fem les converses matinals, o sigui, cada 15 dies, però en dues fases, a l'estiu i llavors a l'hivern. Parlem de les coses del barri, ve una monitora o una treballadora de l'Ajuntament i ens explica el que passa al barri, el que es passa a la ciutat. I nosaltres diem el que passa més aviat al barri de Can Anglada. I llavors anem a fer algunes coses, anem al centre, a l'auditori, fem algunes, a veure algunes actuacions. Ara també vam anar-hi a la tele a Sant Cugat. O sigui, tot és degut a el que passa en el barri. O sigui, ara, Lluís, el que van anar a la televisió a Sant Cugat, venen aquí i vostès el que practiquen és la conversa i l'envelliment actiu, perquè no paren de fer coses. Eh que sí, Lluís? Sí, sí, vam anar-hi, ens va agradar molt. Va haver un regidor que ens ho va explicar tot molt bé, un senyor, i bueno, vull dir, vam veure tots els estudis, doncs ja vam passar una matinada molt maca. Doncs pues espero que ara també ho passin molt bé. Vaig a la taula perquè hem de conversar moltes més coses i ara tenim una sorpresa perquè aquí tenim el Lluís que ens vol recitar un poema d'un llibre que ha escrit ell i jo li cedeixo la paraula. Lluís, quan vulguis. Molt bé. Aquest poema el vaig escriure l'any 2010, que jo em jubilava, era funcionari, em va tocar rebre la retallada de Zapatero com a funcionari i la retallada de Zapatero com a pensionista, perquè em jubilava al setembre. I és igual, és un poema que serviria per l'any 2010 i l'actual, perquè les nostres pensions pràcticament ni s'han mogut durant 4 anys. I es diu Pobrecita mi pensión. Pobrecita mi pensión, cuán frágil y pequeñita. ¿Por qué esta congelación? Lo que se da no se quita. El dinero que percibo no es un regalo especial, es el derecho más vivo tras mi vida laboral. Muchos años cotizados para poder jubilarnos, dineros que malgastados quieren volver a cobrarnos. Todos derrochan caudal, las entidades locales, la administración central, gobiernos territoriales. España debe millones, nadie confía en nosotros. Si no tienen soluciones, que dejen el sitio a otros. Los jubilados hoy son una carga inaguantable. Nos ha espetado un chupón en tono vil, despreciable. Que nos maten uno a uno y así no pagan pensiones. Este es el modo en que alguno buscaría soluciones. Con mi paga malvivimos mis hijos, yo y mi mujer. Por la mañana pedimos para en la tarde comer. La nevera está vacía, el coche desvencijado, el tendero no me fía, la casa me han embargado. Mi pequeño patrimonio lo tuve que malvender, incluso mi matrimonio peligra. ¿Qué voy a hacer? ¿A robar? Yo no me atrevo, y nadie me presta ya para pagar lo que debo, porque es que no tienen nada. No se preocupen ustedes, que mañana lo arreglamos. Nos dice desde el Mercedes que entre todos le pagamos. ¿Dónde están los verdes brotes que anunciabas con furor? Perico, el de los palotes, gobernaría mejor. Gracias. Gracias. Después de aquel poema, després d'aquest poema de Lluís, jo el que voldria que veiéssim un vídeo que perquè ara us hem vist parlar, hem agafat consciència i hem agafat ganes de veure's en acció. Anem a veure un petit vídeo i després el comentem. Ea, ea, los gallos se cabrean. Ea, ea,
comunicarnos que no hay nadie en esta casa. Creo que es el momento que además deberíamos de entrar, ya que no hay nadie, la utilicemos en el día de hoy, porque hay muchos desahuciados, ¿verdad? Esta se supone que no tiene hipoteca, que está pagada, que es nuestra. ¡Entremos! O no nos movamos de aquí en todo el día si es preciso, pero alguien nos tiene que recibir hoy. Estas son nuestras armas. Estas son nuestras armas. Matando chorizo, no hay más. Matando chorizo, no hay más. Matando el parla. Hem vist aquestes imatges que són molt punyents. Vosaltres actueu amb desobediència civil pacífica. M'agradaria, Josep, explica'ns què vol dir aquesta desobediència i després el Joan, com a advocat, també ens ho explicarà. Josep. Bueno, t'explicaré una miqueta lo de les entremaliadures, de fet. Perquè feu entremaliadures. Entremaliadures. Sí. A veure, quan els nens són petits, fan entremaliadures. Quan creixem, fem gambarrades. Quan ja ens fem més grans, com que diuen que ens tornem nens una altra vegada, tornem a fer entremaliadures. Per tant, el que fem són entremaliadures. Les entremaliadures són ni més ni menys accions encaminades fonamentalment a cridar l'atenció dels medis i a conscienciar la gent. I les entremaliadures normalment es basen en fer una ocupació simbòlica d'algun lloc característic. A Barcelona, per exemple, la Borsa, aquí a Terrassa hem ocupat Hisenda, hem ocupat l'INEM, hem ocupat la Seguretat Social. Entrem, el que hem vist abans en el vídeo aquell, entrem i el que fem és posar-nos les armilles a dintre, fer una miqueta de soroll, sense malmetre l'activitat de la gent que hi hagi allà dins, i entregar un manifest amb registre d'entrades, si es pot, perquè la gent se n'adongui de quines coses s'han de fer. I d'aquesta manera, no sé, d'una manera més o menys simpàtica, sense fer mal a ningú, sense allò, fer-nos notar i protestar per aquestes coses que sabem que no funcionen bé. Joan, desobediència. Home, civil. La desobediència civil, històricament, i torno a repetir que fa falta memòria, llegir i totes aquestes coses, històricament ha sigut la resposta dels ciutadans i ciutadanes davant una resposta pacífica en defensa dels drets que els han sigut vulnerats. Per tant, és totalment legítima i només cal llegir la història, des de Gandhi, passant pels líders negres d'Estats Units, passant pel Mandela, passant per moltíssima gent que gràcies a la desobediència civil ha conquerit drets fonamentals de la persona. Per tant, endavant amb la desobediència civil. O sigui, tots aquí estem apostant per la desobediència civil, però clar, és molt fàcil reivindicar, és molt fàcil que estem en contra, però al principi de tot del vídeo, hem vist del programa, hem vist República Catalana del 99%. Decidim aquí i ara. Lluís, què vol dir això, la República 99%? Qui són el 99%? Ens aniríem a parlar d'un assumpte més globalitzador. Es diu, jo no els he comptat, que de rics, el que diu mega rics, hi ha molt pocs. L'1%. L'1%. El que més en fot, parèntesi dic aquí, és que cada any creixen. Creixen el que tenen i el número de persones que estan allà dins. I la pobresa també creix. Bueno, és que és lògic. Els diners no creixen amb el sentit de que se reproducen com els animals. No. Els diners són els que hi ha. Si un te'ls roba, pues tu te quedes amb menys. Això és de pura lògica. Per què tenim menys capacitat? Perquè un altre, no sé on està, té més. De pas ja puc dir que on els té és a les Isles del Caimán i companyia, o sigui que ja sabem que està allà, ho sabem tots. Però llavors, sabem aquesta realitat, quina és aquesta República Catalana que volem? Què vol dir? Cap on va? Com podem aconseguir-la? És una qüestió de matemàtica. Si 99 persones volen una cosa i un vol una altra, escolta, no pot ser que aquest, encara que digui el xiste que sí, però és el que té l'arma. No pot ser que anem així, si la majoria té un altre camí. 99 persones volen una cosa i un no, què hem de fer? Sí, però què hem de fer? Però Josep, vosaltres dieu que el Llei de Flautes ho voleu decidir tot. Però com ho fem, això, decidim tot? Ara que, per exemple, volem decidir el 9-N i els problemes o situacions que tenim, els Llei de Flautes aneu potent, aneu tot. Què vol dir? Bueno, de fet, el que hauria potser de definir primer per poder decidir és que la democràcia sigui democràcia real. Clar. Una de les coses que posa la nostra pancarta és democràcia real.
Val? Democràcia real què vol dir? Democràcia, primer definim què és democràcia. Democràcia és decidir entre tots allò que volem tots. Una vegada tenim la democràcia, tenim de fer política. Però tenim de fer política tots plegats. Fer política, què entenem per fer política? Doncs fer política, entenem, participar en aquestes decisions d'aquestes qüestions. Per tant, fer política és decidir. Fins ara hem tingut una sèrie de dirigents polítics, o sigui, gent que ens ha dirigit. Nosaltres no volem dirigents polítics, nosaltres el que volem són representants polítics. I aquests representants polítics que facin allò que nosaltres decidim. O sigui, els dirigents, els que tenim de dirigir, som nosaltres, som la gent, no aquests quatre que estan al capdamunt, que són els que... Clar. Això seria realment la democràcia real. Llavors, el decidir vol dir que tenim de ser consultats, de la manera que sigui, per totes aquelles coses que ens afecten profundament. Per tant, és important fer una consulta. Per tant, és important, exacte, és important fer una consulta, però no només una consulta pel 9N, a veure si tenim de ser independents o no. Vull que ens facin una consulta per saber com se distribueixen les pensions. Vull que facin una consulta per saber quina càrrega impositiva posem amb uns i amb els altres. Vull que em facin una consulta per saber de quina manera volem que la sanitat funcioni. Vull que em facin una consulta per veure quina educació tenim de donar als nostres fills i com volem que sigui. Vull que em facin una consulta, en fi, per moltíssimes coses que m'afecten i m'afecten molt. I a la societat. Això és el que volem. I a la societat en general, evidentment. Anem a fer una consulta. Anem a fer una consulta al públic que ha vingut. Ah, bé. Vale? Comencem per aquí. Tenim, Núria, teníem una pregunta a la taula. Quina pregunta tens? Bueno, jo em dic Núria i la meva pregunta és pues, sobre les pensions. Perquè segons les decisions que s'han pres, crec que pujaran un 1,25%, okay. Crec, no? Sí, em sembla que va per aquí, Núria. Aviam, vale, moltes gràcies. I llavors, ja està, vale. Si en vols un altre, no, endavant, digues. Ara no, no jo pregunto, que esclar, ens amoïna les pensions, no ja per nosaltres, sinó pels nostres fills o els nostres nets, que quina no és la família que té algun que està parat. Molt bé, gràcies, Núria. Qui s'atreveix? Josep. De fet, jo crec que són dues preguntes. Són dues. Una és a què ens apujaran. Ens apujaran 1,5%. Ah? 1,5% vol dir... Misèria i companyia. Misèria i companyia. Però és sí. Que no se n'han donat compte d'una cosa, que fa 3 anys que ens han anat apujant 1,5%. Però resulta que de cop i volta, i els calés dels pensionistes són els calés dels pensionistes que els gastem tots. M'agradaria veure algun pensionista que té prou pensió com per arraconar-ne. Bueno, potser n'hi ha algun. Però els gastem tots. Però és que després ens apugen 1,5% i se n'emporten el 21% d'IVA. O sigui que ens han apujat la IVA amb les coses més fonamentals. On punyetes està aquesta diferència? Josep, quan de decidir el poble, això no? No, naturalment que hem de decidir. Sí. Hem de decidir quines coses tenen càrregues i quines no en tenen. Lluís, i com es distribueix aquesta càrrega. Lluís, com ho fem, això? Jo us volia explicar, comentar, obrir els ulls perquè ho vigueu, aviam. La perversió del llenguatge. Anem a obrir els ulls i les orelles, no? També, perquè sí. Si no, vinga. Però vull que us dongueu compte de la perversió, i perverso vol dir dolent, dolent, eh? El que mana te diu, jo ja te subo. Te subo un 0,25, un any, otro 0 tal, 0 tal. Matemàticament hablando és veritat. No li puc dir a aquesta persona que no. És cert, ens pugen, però d'altra banda ens treuen. Però la perversió està en que molta gent escolta i diu, ah, ja ens pugen, m'ha dit aquest que ens pugen. El nivell de vida no te'l pugen. El nivell de vida, el que pots comprar amb el que cada any guanyes, va baixar. Perquè els preus pugen, l'IVA puja i tot puja. Però fixeu-vos, la mala llet del que està a dalt, que diu, com els vull enganyar? I això ja ve dels romans, que con dos en... nos entretenien i nos enganyaven. I ara, Lluís... I ara... Estem igual. Lluís, a més hi ha una preocupació del que dius tu, que és l'Encarna, que també té una altra pregunta. Encarna, una altra pregunta, a sisplau. Bueno, yo a la Seguridad Social tengo un poquito... Acosta més al micro, sisplau. Aquí. Un poquito de miedo porque dice que hay algunas pruebas de las que te tienes que hacer a partir de cierta edad tendrás que pagártelas. Aviam què sabem. Joan, vols contestar? Sí, vinga. Sí, bé, aquesta preocupació és evident i a més l'estem patint ja des de fa temps. És el que se'n diu la privatització esglaonada i progressiva de tots els serveis bàsics de les persones. I això és un procés que ja ve de lluny, no és d'ara, eh? O sigui que hi ha gent que treballa fa temps a les administracions, a totes, per decantar els serveis bàsics públics cap a una privatització i, per tant, retallar-ne les prestacions. Per tant, és un dret social, que en diem,
que s'està retallant perquè se'n beneficin altres. Aquí a Terrassa, malauradament, tenim uns exemples molt clars, que ara no entraré. Per tant, preocupant, preocupant, per això els geoflautes i moltíssima gent de la sanitat en aquests moments estan mobilitzats també, no? I la societat en general. És perquè ens estan amenaçant en que drets fonamentals els haurem de pagar, i això no es pot permetre. Hi ha un tema també, ara entrarem amb tu, Josep, un tema que també ara que està parlant el Joan, que estem sentint des de fa setmanes, de fa mesos, del tema de les lleis, de la legalitat, però un tema és la legalitat i l'altre és la justícia. Sí, això fa, està bé que ho diguis, perquè hi ha una confusió amb aquest tema. O sigui, la justícia és un concepte que moltes vegades no té que veure amb la llei, forçosament. La llei la fan les persones en cada moment conjuntural, i la fan i allà es queda. Però la llei és una cosa escrita que no es mou, que queda escrita i punt, i a més que és interpretable subjectivament moltes vegades. Per tant, la llei pot provocar moltes injustícies. I un altre, el temps, vull dir, les lleis sempre estan per darrere de l'evolució de la societat. Per tant, tenim lleis que o es canvien diàriament o es consulta als ciutadans i ciutadanes com volen aquella llei perquè són injustes. Breument, anem primer al Josep i després al Lluís, que teniu moltes ganes de parlar, però el temps vola. Josep. Jo seré molt telegràfic. Vinga. El que deia abans de la democràcia real, que ha sortit per la sanitat, i nosaltres dèiem que volem defensar la sanitat. Però nosaltres volem democràcia real per què? Per tenir control democràtic directe sobre coses, sobre serveis públics. Dèiem de la sanitat. Però és que ens trobem ara amb el sector energètic, l'aigua, les comunicacions, la banca que els hem rescatat. Les lleis que ens les fan els dirigents polítics. I abans he dit, els dirigents polítics tindrien de ser representants polítics i fer aquelles coses que volem nosaltres, no les que volen ells. Per tant, necessitem democràcia real. Necessitem ser consultats amb més assiduïtat. Lluís. Jo anava amb aquesta roba, i aquí veureu que una de les frases per les que estava en aquell moment en què això és la justícia legal però injusta. Ve a dir una mica més el que estava dient aquí. I no m'estendré més que dir mal país vivim aquell que la població, la ciutadania, té que defensar amb els jutges. Perquè quan hi ha un jutge que vol fer una cosa, no sé per què li foten fora. Estic dient Garzón? Estic dient Silva? Estic dient... Escolta'm, quin país vivim? Santiago Vidal? Últimament. Sí? Sí, aquest ja està en portes? Sí, sí, i esperem. I què hem de fer nosaltres? Pues, sí. Aguantar? No, hi ha geoflautes. Aquí tenim la samarreta de quan vas començar abans de geoflautes, però el Lluís també ens vol dir alguna cosa? Sí, bueno, és que abans s'ha quedat una cosa pendent sobre el tema de les pensions i l'augment de les pensions. Resulta que, efectivament, l'augment de les pensions és el 0,25. Però si l'IPC puja l'1% aquest mateix any, significa que durant 4 anys no arribarem a cobrar el que necessitem per igualar aquest IPC. És a dir, una persona de 70 anys, el que cobra aquest any és el 0,25. Si l'IPC és l'1%, significa que està cobrant fins al 74, fins al 74, no cobrarà els diners que necessita per viure quan tenia 70. Aquest és el tema. És a dir, com deia molt bé no sé qui, quan va sortir aquest tema d'un consell importantíssim d'especialistes sobre les pensions, que els hem pagat entre tots, que és una altra vergonya, doncs com més anys visquem, menys cobrarem. Això és absolutament real, doncs, sobre el tema de la quantia de les pensions. Sobre el tema aquest de la llei, efectivament, Joan ho ha definit molt bé, és una lletra, està escrita, i s'ha d'interpretar. En aquesta interpretació dels jutges intervenen moltes coses, perquè ja Quevedo, al segle XVII, ja deia que el ungüento a los jueces les hace humanos. El ungüento les hace humanos. Pues untándole las manos les hablan del corazón. Això deia en Quevedo. És a dir, resumint, les lleis són iguals per a tots, però la justícia no és igual per a tots. Ha quedat claríssim, però jo també vull aclarir un tema, ja que parlàvem de consultar.
de decidir, del dret a decidir, m'agradaria, aviam, els lleufautors, què penseu del dret a decidir, del dret a decidir més proper que tenim ara, que no sé si ho farem o no, del 9N, com ho veieu? Lluís, Josep, Lluís, Joan... A quina posició esteu, els lleufautors? Us mireu, però no decidiu. No, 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 qui és el que anava a parlar abans? Josep, vinga, va, Josep. Jo que, una de les coses que ja he fet els apunts abans. Dret a decidir, perquè puguem tenir el dret a decidir, primer tenim de tenir democràcia real. I democràcia real és que ens deixin decidir. La llei de consultes pot estar molt bé, però mentre estigui retinguda, aquí no consulta res ningú, ni poden. Hem dit que perquè nosaltres puguem decidir, tenim de fer política, per tant, tenim de participar, per tant, ens hem de consultar. És a dir, és una miqueta un peix que es mossega la cua. Si nosaltres decidim, arribarà un moment en què podrem incidir en el que s'anomena justícia social. És a dir, la majoria de la gent, que són la majoria de la gent que està perjudicada per algun tema, podrà decidir sobre aquells temes que l'afecten. Per tant, volem decidir sobre tot. I abans ho he dit, abans. Volem decidir, volem tenir el control democràtic de decisió sobre l'aigua, sobre l'electricitat, sobre les comunicacions, els preus, les coses que ens afecten, els serveis bàsics, autobusos, transport... Totes aquelles coses, sobretot, sobretot allò que ens afecta. Però almenys ara, Josep, Lluís i Lluís, vosaltres esteu que la gent decideixi, que pugui decidir lliurement, Lluís? Sí, és que és de lògica. És que també és una altra cosa, que jo no sé per què s'inventen lleis. Per dir, jo puc dir si vull carn o peix? Home, si estic a la presó i em foten allà al carcelero el plato del dia, pues no tindré més remei que dir... Però pues, si resulta que em venen la idea que sóc lliure, home, vull ser lliure perquè em preguntin si vull estar aquí o no estar aquí, si vull la llum més alta o més cara, si vull donar de menjar... Ha quedat clar, ha quedat clar. Però sí, és sí. Que resulta... Decidir-ho tot, no? No puc dir el que vull. Hem de poder dir el que volem. Jo, doncs mira, em va molt bé la frase aquesta perquè estem a punt d'acabar i m'agradaria que breument decidissi quines accions... Joan, vols parlar, no? Bueno, això sobre el dret a decidir, això sí. Només una puntualització. Sí. Decidir-ho tot, perquè clar, estem immersos en un debat fals. Fals o semifals. O sigui, decidir-ho tot vol dir decidir el país en què vull viure i el model de societat i de país que avui. No? O sigui, no, a mi no em satisfà un debat identitari únic exclusivament. Per tant, decidir-ho tot vol dir això. Que quedi clar, que quedi tot molt clar. Molt bé. Ha quedat clar? Només apuntant de que a mi decidir això per canviar la foto del cromo per l'altre, no amb la mateixa sanitat, educació i no sé què, no em serveix de res. Però saps què em serveix a mi, Lluís, per acabar? Doncs que vosaltres heu de motivar la gent perquè surti al carrer, que sigui participació ciutadana, que es mogui per drets socials, que es mogui per la justícia, perquè es mogui per un mateix, per el veí i qui faci falta. Perquè vosaltres teniu una frase que m'agrada molt, vale? Que diu, si avui no lluitem, demà no ploris. Vale? I també aixequem-nos del sofà, apaguem la tele, vale? Engeguem el cervell i sortim al carrer a denunciar el que està passant i exigir els nostres drets. Però vale, ràpid, com diríeu a la gent que faci això? Sí, ràpid, que jo, estem fora de temps quasi. Jo crec que hi ha moments en la vida de les ciutats que són importants aplegar tota mena de forces i jo parlo en aquest moment concret sobre Sabadell. A Sabadell el problema que tenim ara és la lluita, com deia per aquí, de la privatització del complex hospitalari Taulí. Llavors, per intentar evitar això i que caigui en mans d'uns quants especuladors, que trauran especialitats que no els interessa perquè són cares i coses d'aquestes. Quin dia ens podem trobar? Nosaltres? Quin dia ens trobem a Sabadell tots plegats? El 14. Això és el que m'interessa? El 14. Que tinguem fets el dia 14. Repartim la propaganda als portes del Taulí. I el dia 15... Ha quedat clar. Ho hem de deixar perquè estem fora de temps. Allà. La setmana que ve la pobresa energètica que afecta cada vegada més persones grans. Abans el Josep ens ho deia, ara ve l'hivern. I què passarà amb la calefacció? Què passarà amb l'aigua? Sisplau, la setmana que ve tornem a estar amb tots vosaltres a la nit dels avis a les 9 del vespre. Ah, recordeu, xarxes socials, estem presents. Fins la setmana vinent. Gràcies. Pues
moltíssimes felicitats, Iaio Flautas, que en celebrem moltíssims més. Estic segura que en aquestes lluites que compartim som immortals i, per tant, la lluita no té edat i seguirem fins que calgui. Vinga, una abraçada fortíssima i ens veiem a la propera.